de tot, penso que cal felicitar tota la població d'Esplugues i de Catalunya en general per resultats de les darreres eleccions que ha obtingut Esquerra Republicana. A nivell local hem obtingut la tercera posició, la qual cosa doncs, és una gran notícia per nosaltres. Vull agrair l'esforç de tots els militants i sobretot de les persones que ens han recolzat i també felicitar les candidatures tant de Convergència i Unió com d'Iniciativa per Catalunya, que al cap i a la fi estaven també pel dret a decidir i també han millorat els seus resultats. Parlant de dret a decidir, m'agradaria parlar també de l'Ajuntament d'Esplugues i en referent al tanatori. Entenem que hi ha un projecte presentat, que la gent ha fet les seves al·legacions i ara el que toca és decidir quin és el futur. Entenem que l'equip de govern el que hauria de fer és decidir a partir de les al·legacions que han presentat els diversos ciutadans i també Esquerra Republicana i al nostre entendre rebutjar aquest projecte que plantegen pel carrer Andreu Amat. I finalment entenem, també ens queixem d'un altre fet paradoxal que ha passat en el darrer ple, i és que l'Ajuntament d'Esplugues diu que no reconeix una associació de veïns, l'Associació de Veïns i Veïnes d'Esplugues, i no entenem que això sigui així. Entenem que l'Ajuntament ha de reconèixer aquelles entitats que estan degudament registrades, que estan degudament reconegudes per la Generalitat, i no entenem, o entenem en tot cas com una alcaldada, que continuïn sense reconèixer el paper d'aquesta entitat dintre de l'àmbit d'Esplugues.